Aquest és un vídeo que no hauria volgut fer, però m'hi veig obligat. Des de fa dies, molts de vosaltres us heu adreçat a mi per demanar-me una reacció contra els diferents atacs que les institucions andorranes i jo mateix hem rebut per part d'un mitjà de comunicació estranger, des d'avui també per part d'un pamflet que circula pel nostre país. Fins ara no m'hi he volgut referir per diverses raons, perquè totes aquestes acusacions són falses i han estat rebatudes en diverses ocasions. I perquè respondre és precisament el que les persones que hi ha darrere d'aquesta campanya volien, que en parléssim, que entréssim en el seu joc de mentides. Les persones que tenim la responsabilitat de governar, crec jo, hem de destinar el nostre temps i les nostres energies a les qüestions d'interès general, no a defensar-nos constantment d'acusacions sense fonament. Recentment n'hem tingut un bon exemple. Totes les instàncies judicials, des de la Batllia fins al Tribunal Constitucional, han inadmès a tràmit per manca de fonament la querella que el senyor Higini Cierco va interposar contra mi, justament l'endemà d'anunciar la meva candidatura electoral. Per això ara tampoc no he volgut entrar a respondre a totes i cadascuna de les acusacions, perquè respondre hagués volgut dir convertir la campanya electoral en un fangar i deixar que des d'un mitjà de comunicació estranger es marqués el debat d'unes eleccions democràtiques. Mireu, n'hi ha prou de triar una de les acusacions a l'atzar per demostrar fins a quin punt són mentida. S'afirma que el despatx d'advocats de Barcelona, que va participar en la llei de resolució d'entitats bancàries d'Andorra, va ser el mateix que va assessorar en el disseny de l'estructuració fiscal de l'empresa de la meva família. Res més lluny de la realitat, perquè un era Garrigues i l'altre Roca Junyent. I aquesta falsedat es repeteix en totes i cadascuna de les acusacions que s'han fet. Contra mi, contra el govern, contra les institucions i contra el país. Per respecte a la resta de formacions polítiques, per respecte als ciutadans i per respecte a Andorra, no podem deixar que aquestes acusacions contaminen la nostra democràcia. No entraré ara a desmuntar-les una per una. Això ho farem a partir del dia 3 d'abril. Com també, a partir del dia 3 d'abril, emprendrem totes les accions legals que s'escaiguin contra les persones i contra els mitjans que han dit i han difós que Andorra era, i cito textualment, un país de narcotraficants. Andorra no és un país de narcotraficants, és un país de persones honestes, treballadores i solidàries que no es mereixen que se les ataqui d'aquesta manera. No permetré que es coaccioni les institucions, la justícia i els ciutadans. I el que hem de fer és centrar-nos en els temes importants d'aquesta campanya electoral. L'accés a un habitatge assequible, el cost de la vida, la igualtat d'oportunitats, el progrés econòmic i social del país i les negociacions de l'acord d'associació amb la Unió Europea. És d'això que hem de parlar. És d'això que van aquestes eleccions i no de la campanya bruta que s'està fent. Andorra, crec jo, vol votar sense coaccions, sense mentides i sense campanyes brutes. I estic segur que així serà. Moltes gràcies.